vaig decidir posar en funcionament la pàgina oficialitat.cat, on intentava posar noms i cognoms a tota aquella gent que mostrava interès per aquesta causa de l'oficialitat del català a la Unió Europea. Això vaig obrir-ho a la Unió Europea i va ser per això que el formulari va ser traduït a 34 llengües europees. El plaç de temps que em vaig donar per aquesta recollida, com ha explicat la Muriel, va ser l'acabament de la presidència espanyola de la Unió Europea i és per això que som aquí avui. La vegada que des d'Espanya es demana que hi hagi aquest reconeixement, un dels arguments més utilitzats és dir, escolti, quan vostès ho facin a Espanya, al Congrés o al Senat, doncs potser ho podrem començar pensant aquí. Tota vegada que hi ha hagut un canvi impositiu de que realment el català es pugui parlar en el Senat, en aquest cas, en les sessions plenàries, li demanen al president Buzek que pugui almenys tornar-ne a parlar i reconsiderar-ho. Jo crec que és una bona iniciativa i no hi ha context. Aquest clam ciutadà, que és un clam ciutadà, més enllà de ser un clam dels partits, de la política, etc., és un clam ciutadà, avui en dia només s'enfronta a un problema que és la no voluntat política de que això pugui ser fet. Hi ha recursos possibles, no és un problema tècnic, no és un problema de diners, no és un problema institucional, no és un problema, en cap cas, de dificultat de cap mena que no sigui la obcecació política de que això no sigui possible. I aquesta és, precisament, la que hem de combatre i la que hem de, amb arguments, demostrar que està equivocada i, finalment, reeixir. Per tant... La llengua catalana i de la nostra nacionalitat. Moltíssimes gràcies. La pregunta? Històrica per al català, que també seria model de convivència, model d'aquesta Europa plural, d'aquests presents, doncs hagin volgut recollir aquesta iniciativa social a favor del català, com deia la nostra presidenta española de la Unión Europea sobre el impulso del catalán como lengua oficial, unión de la que ha hablado con Buzek, si es algo que ella va a pedir o